Un dels sectors professionals més feminitzats és el del personal de neteja, amb totes les desigualtats que això comporta. És per això que el personal de l'empresa Garbialdi, que presta el servei de neteja a l'Hospital Joan 23, amb un centenar de treballadors, ha tornat a reivindicar la seva situació a les portes del centre hospitalari aquest dilluns. Demanen que es compleixi la part del seu conveni laboral que obliga l'empresa a pagar els plusos de perillositat i toxicitat per la feina que fan dins de l'hospital. Denuncien que és una situació que fa anys que dura, però que s'ha vist agreujada per la pandèmia i la situació de risc a la que s'han vist exposats. Hemos estado en primera línea todo el personal, vamos, que entramos primero nosotras casi que los médicos y que el personal sanitario. Entonces creemos que nos pertenece, nos corresponde, porque estamos en el mismo riesgo y en el mismo de esto que todo el personal sanitario. Una mobilització que el passat mes de gener va comportar una convocatòria de vaga de 3 dies d'aquest personal, però que al final va ser desconvocada pels elevats serveis mínims imposats per l'administració. Davant d'això, no descarten una futura convocatòria similar.